Vull escriure, necessito escriure. Res no m'ha fet tant de plaer densa que sóc al món, com un llibre meu acaba d'editar, i amb olor de tinta fresca. Quan parlem de literatura, una de les més rellevants figures de les lletres catalanes és, sens dubte, Mercè Rodoreda, escriptora del segle passat nascuda a Barcelona que va destacar per les seues denses novel·les produïdes en temps de postguerra, com van ser Aloma, 22 contes, de la qual destaca el Gelat Rosa, o La plaça del Diamant, en la qual ens centrarem en aquest vídeo. Aquesta novel·la fou publicada l'any 1962, la qual ha sigut considerada la novel·la catalana més aclamada de tots els temps. I bé, com ja sabem, narra la vida d'una dona anomenada Natàlia, o com és sobrenomenada, Colometa, durant la Guerra Civil i la postguerra a Barcelona. És a través d'aquesta protagonista que és retractat tot el patiment i la crueltat que es va viure a aquella època, a més de tot en el que es veu involucrada Natàlia fins a arribar al seu alliberament. En aquest vídeo respondrem a les diferents qüestions proposades per a les proves d'accés Pau, relacionades amb l'obra anteriorment descrita. En primer lloc, se'ns qüestiona quant a la simbologia, que és una de les característiques més importants amb les quals compta la novel·la. N'hi ha diferents símbols a la narració, com ho poden ser les flors, que també ho són un dels més recurrents a la literatura de Rodoreda, i solen tindre molts sentits diferents, com són la infantesa, la joventut o el temps de felicitat. Trobem també el ganivet. Aquest representa l'alliberament de Natàlia a l'últim capítol. Amb aquest s'allibera del seu passat de forma simbòlica escrivint Colometa. A més, també té una connotació sexual en altre context. Un altre serien els coloms, que ja pel fet de relacionar-se amb el sobrenom de la protagonista, podem deduir que es tracta d'un dels elements centrals de l'obra. Ens recorden a la submissió de Natàlia amb Quimet, a més de la seva pèrdua d'identitat. Simbolitzen opressió, angoixa i infelicitat. Per altra banda tenim els llaços. Aquest és utilitzat tant en la mare d'en Quimet com en la Colometa. Esdevé un sentit opressiu destinat a la figura de la dona. Com a exemple, podem veure els llaços com a un fort símbol a aquest fragment, el qual forma part de l'inici del capítol número 23. Al cap d'una setmana justa d'aquella visita, la mare d'en Quimet va morir. Ens va venir a avisar una veïna a la matinada. Vas deixar els nens a casa de la senyora Enriqueta perquè en fes el que volgués. I amb en Quimet vam anar-la a veure. En el picaportes hi havia lligat una gran llaçada negra, i la mica d'aire gris de dia de tardor que començava la feia voleiar. Al dormitori de la morta hi havia 3 veïnes. Havien tret les cintes dels 4 poms del llit i la del capdamunt de la creu. Ja l'havien vestida. Li havien posat un vestit negre amb un coll de tul que s'aguantava amb arnilles fines i tot el baix de la faldilla estava adornat amb un peluix. Als peus del llit hi havia una corona molt grossa, de fulles verdes i sense cap flor. Com hem dit abans, els llaços s'utilitzaven per acompanyar a la mare d'en Quimet. Són 2 idees a l'obra que sempre van juntes, llaços, mare d'en Quimet. I en aquest cas, les veiem presents a la mort del personatge, de color negre, clarament representant la defunció. Tot seguit trobem les balances. Les balances es troben representades a l'obra com a dibuixos, a l'escala de la primera casa de Natàlia, i són un record per a ella de l'equilibri que intenta recuperar a sa vida. Per a acabar amb els símbols tenim l'embut. S'utilitza en moments de màxima dificultat a la vida de Natàlia, representant l'angoixa progressiva. Ara que hem resolt la pregunta de simbologia, passarem a la següent qüestió, que és la caracterització i descripció dels personatges. Primerament, jo aprofundiré en Quimet, qui, a diferència d'altres personatges secundaris, està descrit amb molt més de detall, ja que té molt més pes a la narrativa i és més significatiu a la vida de Natàlia. Ell, al principi de l'obra, mostra trets positius a través de la seva personalitat, però a poc revela el seu verdader caràcter. Molt senzill. No vull que treballis més per aquest pastisser. Com? M'han dit que va darrere les dependentes. Una persona dominant i egoista qui rebaixa el nivell de la Colometa i és el responsable dels conflictes principals de tota l'obra, i utilitza la relació matrimonial amb la protagonista com a forma de submissió. També s'implica a la guerra i deixa a Natàlia sola, desencadenant aquest fet en moments molt difícils, els quals ella ha de fer front, reforçant més aquest caràcter del personatge. Per altra banda, el personatge de Natàlia. Es tracta del personatge principal. Les seves característiques principals són la inseguretat, ja que mostra certa innocència al llarg de l'obra. En segon lloc, la submissió cap a la seva primera parella, Quimet. Un altre tret significatiu de Natàlia és l'angoixa, en temes com la maternitat, el matrimoni, la guerra i la fam. En contraposició tenim la rebel·lia.
la qual mostra fent front a situacions angoixants i difícils. L'última característica són els canvis d'identitat al llarg de l'obra. En primer lloc, abans de conèixer en Quimet. A continuació, el canvi de ser Natàlia a ser la Colometa, durant el matrimoni i durant la postguerra. Després passa a ser la senyora Natàlia quan de nou es torna a casar i aconsegueix el seu alliberament i felicitat final. Finalment, no ens agradaria acomiadar el vídeo sense abans recordar per què aquesta obra s'ha fet un lloc entre les més importants a les lletres catalanes. I és que, escrita des de l'exili, la narració establiria un paral·lelisme entre les experiències que la gent d'aquella època visqué a la guerra i postguerra i les del personatge fictici de Natàlia, psicologia a la qual sembla passar aquesta barrera fictícia. I així, esperem que aquesta explicació sobre la simbologia i la caracterització dels personatges de la plaça del Diamant ajude a comprendre millor aquesta obra i que aquesta continue fent parlar per molt de temps més.